Jo supera Vilafreser i aviat seré home de seny perquè em caso amb na Mariona. Soc Solange Moreno i soc nouvinguda a Tavèrnoles. I el fet de poder participar en aquest esdeveniment com a Agneta Prat em dona l'oportunitat de conèixer els fets històrics d'aquest indret i, a més, recuperar una afició d'infància com és fer teatre. Hola, bé, me presentaré a Joan Valentí de la Campana, notari, per servir-vos. Ja és que m'heu agafat en molt mal moment, eh? Acabàvem de fer les paraules de present amb la Maria Juglar, el Pere Vilafreser, aquest noi de Gurb, i tothom de volta, aquí al castell de Sabassona, pues, ha passat una criada com una fúria, tot cordent, i bé, ho hem tingut que parar tot. Tot ho hem parat. I mira, veus? Mira, la Joana, la baronesa de Sabassona, m'heu de perdonar, és que m'hem de caure ells i ho he promès, eh? Disculpeu. Joana, baronesa! Jo interpreto la baronesa, una dona propera al poble i que ha patit lo seu, però està sempre sotmès al baró. Sí, però aquest... no ens has dit com et deies. Què ho he de dir? Cesca, Cesca. Però és un baró ferotge, eh? I malcarat. Que sí, serventa. Avui en dia diuen malcarat a qualsevol. A veure, per tenir el títol de baró s'ha de tenir una autoritat, t'has de fer respectar, t'has de fer valer. Jo sóc en Pere Mar Ramon, faig el paper de baró de Sabassona. I potser sí que l'obra estic una mica enfadadot, però clar, m'han entrat a casa, tu, ja, que s'han cregut. Sort que no ho ets sempre, eh? Però tu què hi dius? Serventa. Sort que m'ajudes, eh? Jo sóc la Carme Serrat, sóc la serventa del baró i la baronesa del castell de Sabassona. Ens han assaltat i estem una mica desbarats. Sí, encara estem una mica atordits. Sí, no sabem pas quin paper posar-hi, eh? Quina cara! Bueno, el paper sí que sabem què posar-hi. Jo sóc un monjo que estava a Casserres tan tranquil i de cop i volta tot aquesta disbauxa, tot aquest merder que m'he trobat aquí. Haurem d'ajudar en aquest senyor, haurem d'anar a buscar uns emplastres o alguna història. Jo me'n vaig a solucionar tot això. Estic molt nerviosa. Avui és el dia de mon prometatge. Han vingut els homes de fora, en terrers, i han convençut a mon pare per esgarrar el meu dia, el dia més principal de ma vida. Inadmissible! Ens han entrat aquesta matinada al castell, al meu castell! No hem capit res fins que ja els hem tingut dins. Els he llocat, ja era massa tard, ja estàvem fora la muralla. Sempre, sempre han tingut bons tractes amb mi, que et remensa, sempre. I ara, amb aquesta moneda bruta, m'ho paguen? Fent-me fora del meu castell? Traïdoria és això! Traïdoria!